Aparece en la ràdio. Els gossos s'afanyen. Estan molt ocupats. Ocupats a la feina i ocupats a jugar. Naden. Els gossos naden així. Naveguen. Naveguen. Sí, no va així, no. Bueno, són gossos de compte, podem dir així. Però espera, que també... Monten guàrdia! O van d'excursió. Tots es confonen, no n'hi ha cap distinció. Sí, però un moment.